Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la gent TMB. Benvinguts i benvingudes a la Casa Sonora de la gent TMB, la plataforma d'informació dels treballadors i treballadores de transports metropolitans de Barcelona. El passat mes de desembre, els Consells d'Administració de Metro i Bus van designar Xavier Flores García com a nou conseller delegat de TMB. Enginyer de Camins, Canals i Ports, fins fa poc ocupava el càrrec de secretari general d'Infraestructures del Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana. Fins a l'arribada del Ministeri, Xavier Flores havia estat director general d'Infraestructures de la Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, càrrec que ocupava des del 2013, i on abans, 6 anys abans, havia estat subdirector. Entre molts projectes, ha participat activament en la redacció del Pla d'Infraestructures de Transports de Catalunya, així com en l'impuls de les principals obres de prolongació de les línies de metro i de la posada en servei de les línies automàtiques 9 i 10. A les diferents organitzacions que ha tingut l'oportunitat de dirigir, ha impulsat la seva transformació a tots els nivells, sempre apostant per la innovació, la transformació digital i la introducció de nous models de gestió. Comencem. Bé, primer de tot, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació de participar en aquest videopodcast. Teníem moltes ganes de conèixer més el Xavier Flores. Encantat de ser aquí, i a més en aquest espai, no? Encantat de ser, estem a casa nostra. Correcte. Tindrem una part molt professional, però abans m'agradaria primer, si ens pots explicar, quina és la persona, qui hi ha darrere el Xavier Flores, qui hi ha darrere el conseller delegat. Bé, no sé, sóc un tècnic, sóc una persona formada en l'enginyeria de camins, canals i ports i que m'he dedicat a treballar sempre al servei públic, en les administracions, i que el que faig a la meva vida, sobretot, el que més m'apassiona, doncs, és la lectura, el cinema. Són qüestions que m'apassionen. A més, la lectura, reconec que a vegades dic que soc un lector compulsiu perquè m'encanta i llegeixo moltíssim, i de cinema soc d'aquells que, si començo a parlar amb algú de cinema, comencem a recordar escenes, diàlegs, i podem avorrir molt a tota la resta de companys de sopar, no? Però són coses que realment reconec que són les meves passions. La veritat és que veient el teu historial professional, la vocació de servei públic està clara, no? Tota la vida l'has transcorregut en el món de la mobilitat, a més a més. No? Sí, sempre la mobilitat, primer a la Generalitat, després he tingut un pas pel Ministeri i sempre amb una vocació de servei públic, i a més és la mobilitat i treballant i col·laborant molt també amb TMB. Sí, de fet, ho repassarem. I per últim, també, ja que parlem de mobilitat, com et mous tu? Com et mous tu per venir a treballar? Com et mous tu per la teva vida personal? Bueno, em moc en transport públic i bicicleta. Jo sóc dels que puc permetre'm el luxe de no tenir cotxe. Va ser una decisió familiar de fa anys, i el fet de viure en un barri com Sants, en què tenim 3 línies de metro a prop, tenim diferents busos i podem llogar un cotxe quan el necessitem, fa que el transport públic o la mobilitat activa sigui el meu mode habitual. I per venir aquí a la feina, doncs, el 23 o el 109, o a vegades també, si no, el metro, sobretot, també, venint aquí amb línia 10. Doncs, si et sembla, comencem amb la part més hard, la part més professional. Quan tu vas arribar, ens vas fer arribar a tots els treballadors una carta on et presentaves i on ens parlaves de desafiaments i oportunitats en els que tu volies treballar, no? De fet, parlaves de manteniment de la qualitat del servei en un moment de creixement de la demanda, no? És veritat, estem en un moment en què la demanda està creixent a 2 dígits, està creixent d'una manera molt important tant a metro com a l'autobús, i el nostre repte és mantenir el que sempre ens ha caracteritzat, que és l'excel·lència. L'excel·lència basada a focalitzar en el ciutadà, en el client, en el viatger, perquè pugui moure's de la millor manera i en les millors condicions. I crec que això ho hem de continuar treballant, hem de fer bandera sempre d'aquesta excel·lència. I per tant, el repte d'aquest creixement de demanda, doncs, evidentment, la demanda de manera infinita no pot créixer, en algun moment no tindrem números tan favorables, però en tot cas el que hem d'anar és absorbint, i evidentment necessitarem noves inversions que ens permetin absorbir-la. Ho abordarem, això, també. Ens parlaves també d'accelerar cap a una mobilitat sostenible i més eficient. Quin és el paper de TMB en aquest joc? Nosaltres som el motor d'aquesta mobilitat de tota la metropolitana. Som el principal operador, i garantim el dret a la mobilitat de les persones.
m'agradaria dir-ho així, no? El dret aquest a la mobilitat que tenim, totes les persones, crec que hi ha un factor de cohesió social molt important del que fem, més enllà de la sostenibilitat mediambiental, que en parlem molt ara perquè s'ha posat en el focus, però crec que sempre hem treballat aquesta cohesió social que permet a tothom tenir aquest dret a la mobilitat, aixequem la persiana de la mobilitat cada matí, ben d'hora, ben d'hora, els nostres treballadors, els que són servidors públics, i crec que hem de reivindicar. I és una de les meves principals feines, quan em vaig unir amb els dos comitès d'empresa, tant de bus com de metro, dels dir, la meva primera i principal feina és explicar a la societat que som servidors públics, igual que el bomber, igual que el policia, igual que la infermera o que el metge, que gràcies a nosaltres assegurem el dret de la mobilitat de tota la societat. I uns s'aixequen molt d'hora, i altres no dormen perquè això sigui possible. I per tant, això és el primer que hem de saber reivindicar. I ara, més d'aquest dret a la mobilitat, volem que aquest dret es vagi sumit, s'assumi al fet d'aquesta lluita contra el canvi climàtic, en què nosaltres juguem un paper capdalt. Perfecte. Enllacem amb el següent punt que volia tractar, que és el tema de descarbonitzar la flota de bus, no? Crec que és un procés que afecta tots els aspectes de l'activitat de les persones. Hem de descarbonitzar la nostra activitat, l'activitat de l'economia, l'activitat del que fem, i evidentment de descarbonitzar també l'activitat de bus. Però jo sempre m'agradaria insistir al nivell del missatge a la societat, no es tracta tan sols d'una mobilitat elèctrica, es tracta d'una mobilitat elèctrica eficient. És a dir, no es tracta de tenir tot amb cotxes elèctrics i amb això ens basta. El que necessitem és que siguin autobusos elèctrics i que la gent pugi a l'autobús elèctric, sobretot elèctric, hidrogen, etc. Però que la mobilitat que busquem ha de ser elèctrica i sobretot eficient. I també extendre la xarxa de metro, no? En aquest moment tenim una xarxa ja prou potent, però tenim projectes prou importants com és el tram central de la línia 9-10, que farà un joc important al canvi de mobilitat. Evidentment tenim, crec que abans de la crisi econòmica va haver-hi un gran esforç en molts projectes de perllongament i vam viure tots, doncs, tant el que era la línia 9, els primers trams de línia 9, però també perllongament de l'E5, perllongament de l'L2, etc. Ara la crisi econòmica potser va frenar molts projectes, però la crisi climàtica ens empaita a reactivar-los tots, no?, d'una altra vegada, i per tant el primer de tots, el que ja està en obres, és la línia 9, la finalització, el que pot suposar també per donar una miqueta de pulmó al que és línia 1, línia 5, evidentment hi ha altres línies d'autobusos que van molt saturades, i evidentment ha de ser capdalt, però no ens hem de conformar amb això, crec que també s'ha de continuar treballant en altres línies, en altres perllongaments que van quedar una miqueta arraconats i que ara s'han de tornar a posar sobre la taula. I a més també, no tan sols ha de ser construir noves línies, sinó també necessitem més trens, no? Necessitem modernitzar la flota de metro per poder també ampliar freqüències i serveis, i necessitaríem també l'adquisició de nous trens que ens permetin, amb el que tenim, poder prestar un millor servei. Parles també, tot sovint, de digitalització i d'innovació. Quina tasca tenim pel davant en aquests dos entorns? Crec que vivim un moment de transformació ecològica de la que hem parlat abans, però també de transformació digital. Avui dia hi ha vegades que tenc la sensació de que som més digitals a l'oci, a vegades comprem entrades, ens movem, comprem un bitllet d'avió, etc. I a vegades costa més traspassar-lo a la feina, però la transformació digital és una cosa que abarca i abasta tots els nostres aspectes de la feina, i des d'una posició que sobretot ha de ser focalitzada en les persones i per ajudar a que el que fem ho fem millor, ho fem més fàcil. Per tant, també no una transformació digital que a vegades pot entendre com una cosa molt allunyada o que molt sofisticada o tecnològica. No, ha de ser molt focalitzada en com ens ajuda aquesta transformació digital a que allò que fem ho fem millor. I ho fem, a més, més fàcil i més còmode per a tothom. I aquest ha de ser el focus de la transformació. I tot això en un marc de sostenibilitat financera. Bé, a mi m'agrada destacar una cosa molt important que hem de saber també explicar a la societat. Nosaltres som una empresa que generem grans beneficis. Nosaltres som una empresa que els beneficis econòmics i socials que generem al conjunt de ciutadans és immens, molt més gran. A la societat ens aporta diners a través dels ciutadans i a través de les administracions, però nosaltres li retornem uns beneficis en dret a la mobilitat, en reducció d'emissions, en molts aspectes. Per tant, m'agradaria dir, som una empresa que guanya, no diners, però que guanya altres coses que la societat necessita. Ningú podria imaginar Barcelona sense TMB. Ningú podria imaginar una Barcelona sense bus i sense metro. Seria impossible. Igual que hi havia aquella campanya que feia Aena de dir
no hi ha aeroports, sí. I deia, què passa, com és possible? Us imagineu Barcelona sense autobusos i sense metro? Seria un caos, impossible. Doncs també, evidentment, això té un cost, i és el que hem de saber, que decidir donar una estabilitat perquè tothom entengui que aquests beneficis que portem a la societat, evidentment, hi ha uns diners que necessitem per poder per fer-los possibles, però hi ens hem de dotar d'una estabilitat per aconseguir-lo i perquè tinguem una certesa de quins seran aquests diners. I, a més d'aquests diners, necessitem al darrere uns recursos personals, o sigui, unes persones, no? Has fet una esmena a les persones que es lleven d'hora, a les persones que se'n van a dormir tard. Quines plantilles t'has trobat, eh? Tu, aquests dies, t'has anat bellugant pels centres de treball, has conegut molta gent. Què en diries a la gent de TMB? Què en diries de la gent de TMB? A veure, primer de tot, és cert el que dius, que m'estic movent i vull intentar arribar a cada racó de l'empresa, He estat a cotxeres, de bus, he estat a tallers de metro i continuaré fins que hagi pogut arribar a tots els racons, intentant a més xerrar i saludar a tots els treballadors. I jo el primer que els he de dir és gràcies per l'acollida de tots, perquè quan arribo als jocs i parlo, etc., el que em trobo és gent que t'acull amb un somriure, que t'explica el que fa i que a més aprens quan parles amb ells, i per tant, gràcies a tots, és el primer que he de dir, i és això el que més voldria reflectir, de dir, escolta, estic molt agraït com m'heu acollit, en aquesta gran família que sou, que molts porteu molts anys i que coneix, és casa vostra, jo sóc un nouvingut i m'heu acollit com si portés molts anys, i la veritat que em sento molt ben tractat en aquest sentit, per tant, no tinc més que paraules d'agraïment a tots els treballadors per l'acollida que hem tingut, i evidentment també paraules d'agraïment per tota la feina que fan cada dia. Una feina que moltes vegades no és reconeguda, però aquesta feina de cada dia, ho deia abans, torno a dir, aixecar-se amb el vent d'hora, o no anar-se a dormir perquè sigui possible aquest dret a la mobilitat. Parlàvem també de recurs de passatge. Ens estem a límits? Fins on podem arribar? Quin marge tenim? No t'ho sabria. Crec que aquí hem de saber evolucionar també, perquè en el sentit de tenir uns límits físics del que podem aportar d'oferta, però és evident que també la tendència que ha de ser que la societat també les hores puntes baixin, a poder repartir més les hores d'entrada de treball perquè això ens ajudi a garantir que hi ha les capacitats adequades i que prestem un servei confortable. O sigui, hi ha qüestions que crec que també la pròpia societat s'ha d'adaptar per evitar aquestes puntes i fer-nos més eficients. I a més, com deia abans, necessitem més autobusos elèctrics, però a més més, necessitem també més material mòbil per metro, i també necessitem també enfocaments diferents en quant a aquesta oferta, el transport a la demanda, que estem sent pioners en la implantació a Barcelona i com ho estem fent, doncs això també és una manera de dir com som eficients en poder satisfer aquestes demandes i garantir aquest dret a la mobilitat. L'entrada en servei, que ho apuntava abans, del tram central de la línia 9-10, tenim data? Això li correspon a la Generalitat. Sé que hi ha dates que s'han donat, nosaltres el que hem d'estar és preparats, i crec que estem treballant per estar preparats, que això és l'important. I el primer també hem d'encarregar uns trens perquè pugui ser possible. Per tant, això s'ha d'encarregar, aquest any esperem que s'encarreguin els 22 trens per fer possible aquesta entrada en servei. I sobretot jo crec que nosaltres estem preparats, com ho vam estar, jo vaig viure les entrades en servei des d'una altra posició de la línia 9, tant en el tram de nord com en el tram sud, i per tant jo estic convençut que estem preparats, sigui la data quina sigui, i tornarem a prestar un fantàstic servei. I també tenim per entrar en servei el que ara no ens ho deixa veure. Sembla que el metro ha volgut tapar, però la cotxera, tenim la nova cotxera. Que a més serà un referent a nivell europeu. I tant, és un referent a nivell europeu. També vaig poder visitar les obres, i també vaig visitar la cotxera actual i també visitar les obres de la nova cotxera, i és una obra magnífica que ha de ser un abans i un després en quant a un enfocament. I hi ha una cotxera ja pensada per la nova flota, flota elèctrica, etc. Per tant, una grandíssima oportunitat que tenim amb aquesta actuació, de fer un pas endavant en tot el que és el servei de bus. Un dels temes que recentment també hem vist molt a la premsa és el tema de la seguretat del transport públic. Jo m'agradaria donar un missatge que és el que de tranquil·litat, perquè és veritat, els espais del transport públic són videovigilats. És a dir, tenim càmeres als busos, tenim càmeres al metro. Això fa que tot el que passi al transport públic queda registrat, cosa que, si passa al carrer o passa en altres àmbits, no és així. I això fa que quan passa alguna cosa,
té més dimensió perquè el fet de disposar d'imatges fa que qualsevol cosa que passi pot generar una alarma, pot difondre's, avui dia amb les xarxes, etc. Però també a la vegada diria, també diria l'altra cara, que és, i també tot el que passa, moltes vegades no queda impune. La persona que va fer aquesta agressió, gràcies justament a que hi havia unes càmeres, gràcies als serveis de seguretat de metro que van retenir fins que van arribar Mossos i van identificar, aquesta persona ha anat a presó. Els grafiters estan denunciats i cap nom i cognoms. Vull dir, hi ha moltes imatges i, per tant, això fa que es difongui més actuacions que potser en altres espais passarien més desapercebuts, però a la vegada no hi ha impunitat. I és de perseguir que no hi ha impunitat i que es respecti aquests espais perquè el transport públic és segur, ho ha de continuar sent i jo crec que fem un esforç tots els treballadors i treballadores tant de metro com de bus perquè això sigui així. Apuntaves al tema dels grafiters, no? També recentment hem vist alguna... I de fet és una lacra que ens arrossega al llarg dels anys, no? Què més hi podem fer? Quins esforços? Quants esforços estem esmerçant i què més hi podrem fer? Fem molts esforços, però ens hem de fixar que, a més, és una actuació estèril, inútil, perquè metro grafitat, metro que rep immediatament, es treuen aquests grafitis perquè pugui tornar a sortir en condicions, no? Nosaltres és acció, reacció, per tant, allò que fan dura ben poc. I el dia següent de l'actuació, potser la darrera més fa aquesta bretolada de l'aniversari, no? El dia següent ja havíem netejat i tot tornava a estar normal, no? Crec que l'únic que podem fer és continuar assegurant que ràpidament actuem per eliminar tot el que sigui així, perquè la ciutadania, més enllà de l'ensurt de veure allò, i s'ha de dir que hi van haver-hi clients i passatge, que va recriminar l'actuació i van tenir problemes, i que crec que s'ha d'aplaudir i encomiar aquest fet, però que el que hem de fer és continuar, quan es fa, evidentment actuant, i actuant perquè ràpidament desaparegui i tornem a la normalitat, i evidentment vetllar més per evitar aquestes actuacions, malgrat que és difícil. També apuntaves al tema del finançament, no? Estem a prop de tenir aquesta llei de finançament del transport públic? Això depèn del legislador i sabem que aquesta hi ha una llei de finançament del transport públic i de mobilitat sostenible al Congrés dels Diputats i esperem que reflecteixi i que reculli les necessitats perquè, com deia abans, el benefici que aportem, doncs tenim la certesa que els diners que necessitem per generar aquest benefici, doncs tinguem una certesa i una seguretat, no? Sobretot jo crec que el que necessitem és tenir molta fiabilitat sobre els recursos que disposarem i poder comptar amb ells, no? Hi ha un pacte social sobre una part de recursos que aporten els ciutadans, una part de recursos que aporten les administracions, no? Això, al final, nosaltres, al final, el que hem de fer és utilitzar amb la màxima eficiència aquests recursos que o són públics o són de les persones, dels viatgers, i, evidentment, el que ens agradaria, crec que és saber explicar a tothom que tothom ha d'estar molt tranquil, que cada euro que posa la societat, la nostra empresa, en la nostra mobilitat, està ben invertit i repercuteix en una millora. I ja, per últim, quin és el paper que ha de jugar la companyia TMB en la mobilitat, en la nova mobilitat metropolitana? Hem de ser el que som, líders. Hem de continuar sent els líders de la mobilitat en el sentit d'arrossegar i ser tractors de les innovacions de millora, de totes les aportacions que puguin fer aquesta mobilitat més propera al client, etc. Nosaltres hem de continuar, som aquest 60% de tota la mobilitat, aproximadament, i aspirem a, més enllà del pes quantitatiu, que també crec que som en el qualitatiu, tothom sap que som el referent de les coses ben fetes i de l'excel·lència. I això no ho podem perdre i ho hem de continuar sent. Jo crec que podem cloure-ho aquí, amb aquest lideratge, amb aquesta qualitat, que ha estat una trajectòria durant tota l'entrevista. Agrair-te una vegada més la teva participació i encoratjar-te. Encantat, i sé que tot m'ho posareu, tots els treballadors i treballadores m'ho estic posant molt, molt fàcil, i torno a insistir en el que he dit abans. Gràcies a tots per l'acollida que heu tingut amb mi. Perfecte. Molt bé, gràcies.